Jo em dic Joan Planes, vaig ser un dels que van iniciar l'Aplec de la Sardana a Celrà. Estem a la 46 edició i quan aquest any hi ha hagut alguna novetat que vam decidir per 2 o 3 raons al dematí no fer-lo a l'aire lliure. També davant del temps, que tant deien que faria pluja com faria vent, ja havíem decidit de fer-lo a la tarda ja dins el pavelló, que aquest any, la circumstància, que en el pavelló ja s'ha mantingut la lona que teníem en el sostre per poder, que és el lloc on per la festa major s'hi fan els concerts, i llavors a tot el perímetre també s'hi han posat com una mena de cortines, amb la qual esmorteeixen força els sorolls que puguin causar les orquestes i la mena de vibracions. La jornada ha anat, jo diria, raonablement bé. L'afluència de gent, jo diria que hi ha hagut 3/4 parts d'ocupació de la màxima que hi podria haver-hi. I hem preguntat a la diferent gent a veure si ho ha trobat bé que ho féssim tot el dia aquí a cobert, i la majoria de gent els ha semblat que era encertada la decisió que havien pres. Per tant, podríem dir que ens donem per satisfets, almenys per el que competeix en la meva col·laboració que faig amb l'Aplec.